Els regidors que no repetiran en el proper mandat s'han acomiadat en un plenari distès i emotiu. 26 dels 41 regidors, gairebé dues terceres parts del consistori, deixen l'acte, la renovació més gran dels darrers anys. Aquest també ha estat el darrer plenari de Xavier Trias com a alcalde, que ha felicitat la feina de tots els regidors, tant del govern com de l'oposició, i s'ha mostrat disposat a col·laborar amb el nou govern per impulsar la ciutat. La responsabilitat és de tots, de govern i d'oposició. I no podem deixar que la ciutat es paralitzi, hem d'ajudar a que la ciutat vagi endavant. Aquest és el repte que tindrem aquests propers anys i estic segur que entre tots seguirem fent avançar la ciutat de Barcelona. Entre els regidors que pleguen hi ha Jordi Portavella, que s'ha assegut al Saló de la Reina Regent durant els últims 4 mandats. Portavella ha dit sentir-se orgullós d'haver contribuït a fer avançar la ciutat cap a la independència. Cal que Barcelona i Catalunya continuïn anant juntes i sent lleials mútuament, perquè el que és bo per l'una ho és per l'altra, perquè necessitem més capacitat política, perquè això ens fa més forts i perquè ja no acceptem ni tutors ni tuteles, i volem ser lliures per decidir el nostre futur. Dels 5 regidors que actualment té el grup d'iniciativa, només un continuarà en el proper mandat. Isabel Ribas i Ricard Gomà han estat els encarregats d'acomiadar-se del consistori. Sabeu que jo milito en el partit de l'optimisme, però avui us dic que ni en el millor dels meus somnis. Imaginava deixar l'Ajuntament amb aquest horitzó d'esperança que la ciutadania acaba d'obrir. Segur que aquesta esperança trobarà camins per avançar, per construir el somni en comú. Del Partit Popular, 6 dels 9 regidors no continuaran en el proper mandat i tots ells han agraït la feina feta pels partits i el bon tarannà de l'Ajuntament. Es que espero que en esta nueva legislatura no se pierda los buenos usos y costumbres que siempre han existido entre todos los grupos municipales. Hoy dejo de ser concejal, però seré eternamente leal a este ayuntamiento y a Barcelona. També les cares del grup socialista canviaran. 10 regidors no repetiran en el càrrec. 10 regidors, ha dit Gabriel Colomer, que han contribuït a transformar la ciutat. 10 socialistes que són la viva història de l'Ajuntament de Barcelona. Van participar en la transformació de la ciutat. Una ciutat inacabada fa 30 anys i que avui podem afirmar que només queden alguns serrells per acabar-la, tal i com la van pensar els seus alcaldes. En el nom dels 4 regidors de CiU que no continuaran al nou consistori, ha pres la paraula Joan Puig d'Ullés, que deixa el càrrec després de 28 anys com el regidor més antic. Podria escriure un tractat de com fer oposició constructiva en un ajuntament. He estat 24 anys a l'oposició d'aquesta ciutat. I sí que vull dir una cosa. Des de l'oposició es pot ajudar a governar, i és més, crec que tenim l'obligació des de l'oposició ajudar a governar. Ara, com marca el calendari, el proper dissabte es constituirà el nou Ajuntament i fins a 26 regidors nous s'asseuran al Saló de la Reina Regent per governar la ciutat durant els propers 4 anys.